I els quatre equips balears de la segona divisió B aprofiten els darrers dies abans de debutar diumenge a la Lliga. Entrenaments i també alguna presentació. Sí, és el cas d'una presentació que ha fet avui l'Atlètic Balears, que ha presentat el seu fitxatge estrella, Ferran Coromines. El futbolista català ve de marcar 55 gols en les tres temporades que ha jugat a la Superliga Índia. Coro arriba al conjunt balearic amb l'objectiu ben clar, l'ascens a segona divisió. L'objectiu, és clar, és que l'equip pugi a segona. Portar tot el que pugui jo, personalment, però el que volem tots és que l'equip estigui a segona l'any que ve. Amb la incorporació de Ferran Coromines, l'Atlètic Balears suma experiència a la seva plantilla. El català ha jugat 240 partits a primera divisió. Coro ja coneix l'illa després de jugar la temporada 2015-2016 al Mallorca. Va ser la seva darrera experiència a Espanya. El futbolista de 37 anys creu que, tot i l'edat, es troba al 100% físicament. Ara bé, el català no es marca una xifra de gols per aquesta temporada. No em poso un número, però sí que tinc ganes, pues, de marcar gols, d'ajudar l'equip, de portar tot el que pugui i sumar. La gent pot pensar, tinc 37 anys, poden pensar, pues, que ja físicament no estic bé, però bueno, els números són els que són i he jugat sempre, he entrenat sempre i he complit l'objectiu, no?, que no és altre que pujar a segona.